Hola, comencem el programa d'entrevistes, parlem-ne. De fet, la nostra comarca és molt variada. Tenim muntanya, també hi tenim hotels de balnearis i altres propostes i esdeveniments que es porten a terme durant l'any. Nosaltres volem també conèixer quin és el tipus d'allotjaments que tenim i per això nosaltres hem convidat a la presidenta de l'Associació d'Hotels del Vallès Oriental, la Sílvia Brunet, i que ens expliqui també iniciatives i projectes que volen dur a terme al llarg d'aquest any. Així que ho fem i comencem l'entrevista. Comencem l'entrevista per conèixer més detalls de l'Associació d'Hotels del Vallès Oriental amb la seva presidenta, la Sílvia Brunet. Gràcies per estar avui en el Parlem-ne. A vosaltres per invitar-me. Parlem una mica perquè potser és un desconeixem que tenim doncs, gran varietat d'hotels, d'allotjament a la comarca del Vallès Oriental, però potser després d'aquests anys que han sigut complicats, sobretot pel món dels hotels i hostaleria, en aquest 2022, quina valoració se'n fa? Doncs millor de l'esperada. La veritat és que el 2022 va començar fluix, perquè teníem encara hi havia restriccions, no podíem, me'n recordo que no es podien fer reunions de més, em sembla que eren 10 persones, i aleshores això encara limitava, els estrangers encara no venien, es quedava cadascú en el seu país, i vam començar doncs, malament, no sabíem com aniria. El febrer va ser més o menys igual, i el març ja va començar a obrir-se. Ja van començar a tornar a venir estrangers per l'autopista P7 i la veritat és que hem acabat molt bé, hem acabat molt millor del que ens esperàvem. Quasi podríem parlar de quasi a nivells d'ocupació del 2019, cosa que és, per nosaltres en turisme va ser un any molt bo i estem contents, sí, força contents. És a dir, que es tornava a reactivar, no? A finals del 2022 ha vingut doncs, aquesta reactivació ja completament del sector, perquè aquí al Vallès Oriental tenim hotels, balnearis, però tenim diferents serveis, en aquest cas, d'allotjament, no? Que potser som desconeguts. Sí. L'hotel és molt visible, el càmping també és molt visible, tenim balnearis també, però també hi ha allotjaments més petits, hi ha moltes cases rurals, sobretot a la zona més del camp, més cap al Montseny, també cap a la zona de Vigues, i bueno, al final són allotjaments turístics tot això. I n'hi ha molts, jo me'n recordo no fa pas gaire que em van dir que hi havia més de 300, que em va sobtar fins i tot. A nivell hoteler estem al voltant de 25, clar, 300 és una xifra molt important. I és que, clar, qualsevol establiment que tingui que sigui allotjament turístic, encara que sigui un apartament, ja suma. I n'hi ha molt, n'hi ha molt. Tenim bastants, no? De fet, prop de més de 1.300, no? Habitacions... Amb habitacions hoteleres estem a prop de 1.300. És una xifra també important, hoteleres. A nivell també per la comarca, no? Sí. Perquè sí, suposo que, Sílvia, quan parlem de turisme, ràpidament ens ve doncs, a Costa Daurada, Costa Brava, no? Sí. Però és que el Vallès també és turisme i cada cosa està promocionant molt més, sí. No? Sí. Mira, una de les coses bones de l'aturada per la pandèmia va ser aquesta. Va ser que ens vam poder aturar tots, vam poder veure on estàvem i cap on volíem anar i planificar doncs, un futur des de la tranquil·litat, des d'estar tocant peus a terra a veure cap on volíem anar. I com que a més no teníem els estrangers aleshores, doncs deies, hosti, és que sempre penses en un hotel com perquè si hi hagin de venir turistes de fora, estrangers, i nosaltres sempre pensem anar fora. Però la realitat és que aquí també pots fer turisme i pots descobrir la teva terra i hi ha moltes coses molt interessants. I en el Vallès Oriental n'hi ha moltes i s'ha fet una tasca també molt bona a nivell polític i també doncs, empreses petites i que han començat i que s'estan donant a conèixer, que són activitats turístiques que en els hotels doncs, ens poden anar també molt bé per allò de vaig a passar un cap de setmana a veure el mercat que fan a tal població i de passo em quedaré a dormir, coneixeré els seus restaurants i també coneixeré els seus hotels. I això és una de les coses que ens ha anat molt bé,
des de la pandèmia per poder ser més de proximitat, que dic jo. Més visibles, en aquest cas, no? I que també la gent se'l faci seu, perquè ara deies, clar, pensem en turistes, quan han arribat, no?, sempre pensem en els de fora, però és que els hotels que tenim al Vallès Oriental, a part d'acollir, no?, o per noctar per les nits amb els turismes, també feu activitats, i el món empresarial també és una xarxa que treballeu, no?, amb les empreses. L'empresa és molt important, i més en aquí al Vallès Oriental, i sobretot aquí al voltant, doncs, a Mollet, Granollers, tot el que és... Clar, l'AP7, que és una via internacional i superimportant, hi ha moltes empreses al voltant, de dilluns a divendres per nosaltres és, almenys els que estem aquí, al voltant de la via de l'AP7, molt important l'empresa, perquè fa reunions, perquè necessita fer visites comercials i en estades de dilluns a divendres quasi bé sempre són empreses. I al cap de setmana, diguem, ja són, en aquest cas deies que, clar, no estem acostumats, si fem un viatge a l'estranger o a fora, no, ja sí que mirem hotels, no? Però, en canvi, si al cap de setmana, per exemple, no ho tenim com un hàbit els ciutadans. Ara suposo que la tasca i la campanya és difondre, no?, que els hotels també poden ser, no?, els tenim a prop de casa. Sí, clar, nosaltres hem de... A veure, aquí al Vallès Oriental hi ha els balnearis. Els balnearis, per exemple, aquests sí que ja ho tenen més resolt, això, perquè ja sí que és una destinació de cap de setmana, de parella, d'anem a desconnectar, que a més ara tenim ganes de poder desconnectar de tota la rutina de la setmana, i ells ho tenen ja més ben solucionat. Els hotels que són més d'empresa, és lògic que arribi el cap de setmana i et baixi l'ocupació, i sobretot el que necessitem és que passin coses. Que hi hagi un campionat de handball, que hi hagi atletisme, que hi ha el circuit, que quan hi ha el circuit és quan el circuit té alguna cursa, aleshores aquell cap de setmana ja el tens molt solucionat, perquè ja hi ha ocupació. Necessitem que passin coses perquè aleshores la gent necessiti un lloc on anar a dormir, un lloc on anar a sopar, un lloc on anar a reposar una estona i prendre una copa, que els restaurants i els bars dels hotels també estan oberts per això, per la gent d'aquí. És el que dèiem, fins i tot aquestes festes de Nadal, no? Heu notat moltíssim, no?, perquè les activitats en la restauració, no?, dels hotels també ha sigut gairebé el 100%. Hem recuperat o fins i tot hem donat a conèixer, no?, nous clients, no? Sí, s'ha recuperat. Hi ha hagut una ocupació molt bona en els restaurants. Les famílies s'han retrobat, hi havia algunes que feia molt de temps que no es veien, i s'ha notat. Els dies clau, els dies del 25, el 26, els dies claus, el dia 1 fins i tot, el dia de Reis també, hi ha hagut molt bona ocupació en els restaurants, en general, també en els restaurants dels hotels, que són una mica... No, la gent no hi compta tant amb els restaurants, són més desconeguts, no volia dir-ho així, però sí. També és veritat que el que esteu fent treballant és per donar més qualitat, no?, innovar molt més en aquestes cuines, també oferir altres productes o altres iniciatives. Clar, sí, es tracta d'això, al final es tracta de bullir l'olla, que es diu, de fer coses per cridar que la gent vingui, perquè la gent et conegui. Però sí, els restaurants són els desconeguts, no hi compten tant els restaurants dels hotels, i també hi som, i som per la gent d'aquí que vulgui fer una celebració, tenim amb espais grans, lloc per aparcar, i també són espais on, llocs on hi pots anar. Exacte, no cal estar només a l'hotel, no?, sinó que es poden... Dèiem, no?, que potser no els tenim gaire coneguts, no? O no els tenim... De fet, per això va sortir la iniciativa, no?, el 2021, no?, de donar a conèixer també aquests espais dels hotels a la comarca. Sí. Això va venir arran de l'aturada amb la pandèmia. Clar, els hotels ho vam passar molt malament. Vam haver de tancar, de portar molt de personal, portar-lo que s'estigués a casa. Vam començar a reobrir de mica en mica, anar recuperant el personal i aguantar aquests negocis que són grans. Les comptes d'explotació van patir bastant. Aleshores dèiem, bueno, què fem? Tenim el client que tenim, que és el de proper, és el que tenim aquí al voltant, és l'únic que pots arribar. I parlant-ho amb el Consell Comarcal, amb Turisme Vallès concretament, amb el regidor,
Doncs vam dir, hem de fer alguna cosa, què podem fer? També ho vam parlar amb cada un dels hotels, ho parlàvem amb els seus ajuntaments, amb els seus regidors de turisme. Fem coses per poder tornar-nos a donar a conèixer i ser més propers en el ciutadà d'aquí, en el turista d'aquí al costat. I una era, doncs, els restaurants. Anem a dir que els restaurants tenen les portes obertes i que pots anar a prendre una Coca-Cola, pots anar a fer una petita reunió, pots quedar amb uns amics, pots anar a fer un menú, pots anar a fer una celebració. Els restaurants estem oberts. I d'aquí va sorgir fer aquesta activitat que era l'Enhotels. Juntament amb, pensant en fer territori, doncs amb la DO de l'Ella, que també hi formem part, i també amb productes, amb petits productors d'aquí, que donguessin a conèixer, doncs, el formatge, que donguessin a conèixer els seus embotits, la carn, el pa, per fer conjuntament Vallès Oriental, mira, aquí tenim hotels, tenim restaurants i tenim aquests productes i aquest bon vi que també es fan aquí. I va sorgir d'aquesta manera. Per tant, suposo que es recuperarà aquesta iniciativa, sí, no? Perquè va ser molt bona. Molt bona, amb molt d'èxit, sí, i molta molt participació molta, des de la restauració. Va agradar, va agradar. I la participació, no? Era una forma, no?, de descobrir nous llocs, també. Sí, exacte, exacte, per tothom, va ser això. No? Sí, i que tothom s'ha llançat a fer coses. Ara, últimament, es fan moltes coses en totes les poblacions, però és que hi ha ganes de conèixer i s'ha descobert molt de territori. I crec que això és boníssim, és molt bo per al turisme i per la comarca. I tothom surt beneficiat, eh? Totalment. Des de diferents aspectes, perquè ara em deia, Sílvia, és que clar, aquí tenim el circuit de Montmeló, que quan hi ha activitats, sobretot en el Gran Premi de Fórmula 1 i de motociclisme, els caps de setmana estan plens, però és que fins i tot, si anem a Barcelona, les fires a Barcelona cada cop n'hi ha més, s'estan instal·lant molt més, el Mobile, que ara aviat, doncs, es celebrarà, això també fa que, diguem, els participants, els visitants, també vinguin als hotels del Vallès Oriental? Sí, també. Barcelona, quan s'omple Barcelona, doncs tot el que no hi cap, diguem, doncs irradia cap al voltant. Les comarques més properes, i som nosaltres, estem en l'extraradi. Fins i tot formem part, doncs, de la marca de Costa Barcelona. I jo et diria que potser el que ha d'anar a Barcelona per una fira, doncs, per proximitat, tenen en el Garraf, tenen el Vallès Occidental, tenen el Maresme i després som nosaltres. Però sí que ho notem. A més, Barcelona ara aposta per un turisme més de luxe, que tingui un tiquet mig que pagui més. Bueno, això a nosaltres, en el fons, ens va superbé, perquè farà, doncs, que vagi irradiant i que vagi omplint les habitacions que hi ha, els hotels que hi ha al voltant. Perquè ara em deies, fa 3 anys, no, que capçales que ets la presidenta de l'Associació d'Hotels del Vallès Oriental. Deies, ens basem amb el 2019, que va ser el millor any, diguem, pel sector a la comarca. Aquest any, quins projectes us esteu marcant? En què esteu treballant per encara continuar aquesta difusió que ara parlàvem, des d'iniciatives per donar a conèixer, doncs, els restaurants, els hotels, que els d'aquí anem i coneguem els que hi ha a la comarca? Sí. Mira, en aquest 2023, jo crec que un dels reptes que tenim en les gestions hoteleres és el control de la despesa, perquè hem tingut l'any passat vam tenir una pujada, també vam tenir més ocupació, però també ens van pujar els gastos molt, molt fortament. Aleshores, els resultats no han sigut tan bons. Aquest 2023 crec que el control aquest és important. I després, la digitalització, apostar per la sostenibilitat, són coses que no podem passar per alt, ens hem d'actualitzar, hem d'estar al dia. Les consultes per internet és cada dia, encara que siguin mesos que no tens grans previsions, veus que tot la línia va sempre ascendent. Hi ha molta, tot el que és digital, hi ha molta consulta. Per tant, crec que són uns reptes que per nosaltres hi hem de ser, hem d'estar allà i, per descomptat, no parar de fer coses, de fer, d'estar, de voler, de participar, doncs, amb la comarca, amb la ciutat, amb el teu ajuntament, de ser-hi, de fer soroll. Per petit que sigui, és important fer soroll i que et sentin a parlar de tu. Les xarxes ara et donen una eina que és
és fantàstica per això. Abans era molt més difícil fer publicitat, havíem de posar els anuncis en el diari, quin dia, i quin dia sí, i quin dia no, era millor. I els plafons, i buscar, no? I plafons, i l'autopista, me'n recordo que havies de... Era molt difícil, costós, i no tenies tant de retorn. Ara això t'ho posa molt fàcil, és qüestió d'anar fent. És molt, potser en els hotels és més, a part de dir, bueno, doncs ara ve Sant Valentí, hem de fer promocions per Sant Valentí. Quan vingui Setmana Santa, promocions per Setmana Santa. Però en els restaurants tens les opcions de fer sopes maridatges, tastos, tens altres opcions, fer una setmana del bacallà, per exemple. Tens més moviment, al final és... Bueno, ser creatiu i moure't, i moure't i fer soroll i que et sentin. Per tant, també els objectius és recuperar, no?, o donar-se a conèixer, no?, a la comarca, als vallesans, no?, que estem també... contents de com ha anat. Ha sigut un dels percentatges que el número de gent, de turista nacional, inclosos catalans nacionals, el que més ha pujat respecte al 2019, i això s'ha de mantenir. S'ha de continuar i s'ha de mantenir fent que la gent segueixi fent turisme de proximitat. I perquè és molt bo, perquè és conèixer la teva terra, que hi ha coses molt bones aquí per veure també. És treballar conjuntament, no? Perquè ara deies que a cada municipi hi ha esdeveniments, sí. Això també atrau gent d'altres comarques que vinguin, no? És una mica de conèixer el territori. I treballar conjuntament, la clau potser és anar treballant conjuntament amb diferents entitats, agents no del territori, de diferents parts del país. Sí, perquè a més, un anima l'altre i un té més idees que un altre. I aleshores al final és retroalimentar-te i fer això, i fer que un ajudi l'altre. Si a un li va bé a tots, al final. No és un tema de competència, diguem, sinó és un tema de treballar conjuntament per la comarca, pel territori, fer que el territori conjuntament vagi tot amunt. Perquè, Sílvia, em deies amb dades, suposo que el 2019 era la referència, es vivia un bon moment. El 2022 ens estem consolidant, estem recuperant, estem vivint un bon moment al sector a nivell de la comarca. Sí, eh? Sí, no, ha sigut un bon any. I molt més del que esperàvem. No estem en moments amb mateix xifres que el 2019, però allà, el camí cap molt. Allà, no? Sí, el camí cap allà i molt aproximadament. Dades, no? Jo crec que algú de nosaltres sí que està millor. Però estem ben consolidats, hi ha una planta hotelera turística aquí que ja fa molts anys que hi és. Ja no és allò de que és una planta nova que t'has de donar a conèixer. Al final és continuar amb el que estàs fent, mantenir-te i tot aquell que vingui doncs, seguir-lo fidelitzant. I pensar doncs, en el que busca avui en dia el turista. Vol sostenibilitat, vol missatges d'aquest tipus, vol que estiguis modernitzat digitalment, també molt avançat. I amb això hi hem d'anar treballant. I hem de ser-hi. El ritme que pugui cadascú, però hi hem de ser, perquè és molt important. Són els objectius, no? Arribant, el que dèiem també, no? Certificats, no? Buscar aquest certificat, aquesta també, qualitat, correcte, no? Correcte. Quasi bé aquí en el territori treball... bueno, sí, en Catalunya es treballa amb una distinció que és el Biosphere, i molts de nosaltres hi som. I, bueno, al final és una certificació que també t'ajuda a això, a treballar la proximitat, a veure quines tasques has de fer, quins procediments has de revisar per ser sostenible a nivell energètic, però també a nivell de per contractació de personal, també per moltes coses et serveix estar al dia amb sostenibilitat. I bueno, està com més satisfet també de la feina que fas tu. I donar aquest segell de qualitat, no? Que és el que es busca, no? I perquè el client també el tingui. El segell al final és el que ho reflecteix. Reflecteix de que, mira, aquest establiment pensa en sostenibilitat.
Ara que deies el client, suposo que dèiem també famílies estan doncs, venint més, també públic jove, s'està arribant a diferents col·lectius no, de la societat en els hotels, quan abans potser teníem, depèn quines temporades de l'any, no, o un col·lectiu o un altre, no? Sí, tothom en general, sí, tot és el turisme familiar, hi ha el turisme esportiu, hi ha el turisme de compres, el turisme de restauració, el turisme de natura, és que hi ha tants tipus de turisme que pots treballar per tots ells. En un moment donat pots dir, mira, avui a mi m'agradaria consolidar o voldria anar a buscar el turisme esportiu o el turisme familiar. Doncs què vol aquest turisme? Què és el que busquen? Què necessiten? I aleshores adaptar o donar els productes, els serveis que aquest turista demanda. Compres també és molt important, tenim la Roca, no n'hem parlat, sí, per això. Però la Roca, els centres comercials de totes les poblacions, com pot ser Mollet, com pot ser a Granollers, a Caldes, estan fent també unes tasques importants als centres comercials també perquè hi vagi gent, i als hotels també rebem a molta gent i també som un punt d'informació que també és molt bo per poder transmetre, escolti, vagin aquí, vagi comprant, no cal que se'n vagi a un centre, o no cal que vagi a Barcelona, perquè és que aquí també tenim botigues. Sí. I aquest turista existeix també, és que hi ha turisme per tot. Exacte, no? I és que la comarca també hi ha de tot, no? El que dèiem, és que podem tenir activitats de muntanya, no? Clar, estem a prop clar. També connectats amb altres comarques, que clar. També pot ajudar, i els esdeveniments que les ciutats cada cop s'impulsen molt més. Exacte, no? Exacte. L'objectiu aquest, no? d'anar treballant no? i oferir noves sí. Iniciatives pels clients. Sí, és escoltar, escoltar el client i veure com si tu hi pots ser-hi i pots donar-li aquests serveis. Però sí, sí, hi ha molt de turisme. Molt, no? Ara dèiem, el mes de març potser és més de les empreses, no? Pels hotels aquí del Vallès sí. Oriental i per les fires de Barcelona, segurament. Sí, gener sempre, després de tota la temporada de Nadal, és un mes molt fluix. Fins i tot n'hi ha alguns que aprofiten doncs, per fer uns dies de vacances o per tancar. Cosa que va molt bé, perquè així bueno, descanses uns dies després de tant del Nadal. I febrer... ja comença a tornar a l'empresa. Hi han hagut febrers molt bons perquè hi havia activitat en el circuit, que eren els entrenaments de Fórmula 1, o el Mobile, que també coincidia amb dates de febrer, i hi han hagut febrers molt bons. Aquest any, bueno, gener, febrer, encara no, sí que és veritat que tenim el Mobile, però bueno, com t'he dit, ha de vessar Barcelona, ha de vessar les comarques de les ciutats més del voltant perquè després vinguin cap aquí. Ho tenim en compte, però no és una cosa que diguis ens omplirà tot, no ens passa això. I després al març, que també coincideix amb que ja el temps ja va canviant, ja va venint més bon temps, venen les comunions, ja comencen a haver-hi esdeveniments marcats en calendari de circuit, o ja hi ha competicions d'atletisme, i tot això veus que ja es va animant, ja arriba bon temps. Març, notes, ja hi ha una base dintre de les reserves dels hotels que ja et dona més confiança de veure que pot ser, esperem, pot ser que ens vagi com l'any passat. Exacte, oi? Ara, sí. De moment, centrats en activitats, no? Suposo que per el Sant Valentí, no? Que és una de les propostes sí, no? sí. que hi ha i que també s'ha doncs, sí. d'aprofitar qualsevol esdeveniment no? sí, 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 per oferir noves iniciatives i arribar a tothom, no? en aquest sí, cas. No? Sí, aquest és més per parelletes o no tan parelletes, exacte, hi ha parelles consolidades també, però sí, és una altra excusa per fer alguna cosa més i per poder reservar una habitació d'un hotel o anar a un balneari. Sílvia, hem arribat ja a la recta final. Moltes gràcies doncs, per donar-nos aquests detalls molt més, tant de l'Associació d'Hotels del Vallès Oriental com això, d'obrir-se doncs, molt més, no? donar a conèixer que tenim una gran oferta sí. en el territori i doncs, que podem doncs, descobrir a través de les iniciatives que porteu a terme. Moltes gràcies. A vosaltres per donar-me l'oportunitat. He intentat, espero haver-me explicat bé. I per tant, doncs, a donar a conèixer no, quins són els allotjaments que tenim en el territori. Nosaltres acabem l'entrevista, però ara tot seguit tenen doncs, les propostes culturals que es fan els propers dies en el territori. Nosaltres posem el punt i final. Tornem dimarts amb nous convidats en el sofà del Parlem-ne. Us esperem.